Què hi és, la peronella? On és l'elixir? No el tinc. Què busques? Un home. Em dic Martí. Jaume Martí. Fa 2 mesos que truco. Sí, sí, ja sé que el president de la Generalitat està molt ocupat. Però el que li he d'oferir li interessa. Molt. Si vols, et puc ajudar. Peronella, i el cavall? Ah, ara hi vaig, el cavall. Ara? Et vaig dir que el tinguessis llest a les 12 en punt. Ho saps que t'estimo, oi? Ho sé. Què li has dit? Oi, que s'esperi. No, a tots els homes els dius el mateix. No t'entenc. Si et demano que ens casem, també em diràs que m'esperi. Casar-nos? Sí, tu i jo, junts. Per sempre. Dóna un glop a la Norieta, jo li donaré el Jaume. De cap manera. Ai, però què passa? Tu estàs buscant un maromo o un home per salvar el món? Un home per salvar el món? Tirar-te'l! Ai, deixa'm estar!